Màrio Besora serà el substitut de Jordi Jus al capdavant de la Cambra de Comerç de Reus. Així ho ha pogut confirmar Canal Reus a l'espera que el plenari el nomeni en el càrrec, un fet que hauria de succeir sense cap dificultat el pròxim 26 d'octubre, atès que la seva és l'única candidatura. Besora va entrar a formar part del comitè executiu de la Cambra de Comerç de Reus el passat 2021 en substitució de Marta Domènech, que va ser nomenada directora general de Turisme de la Generalitat. Des d'aleshores és coordinador de la Comissió d'Indústria de la Cambra de Comerç, des d'on ha impulsat la Federació de Polígons Industrials de l'Ens Cameral. Besora comptarà amb bona part de l'equip actual de la Cambra. Jaume Batista, actual vicepresident, continuarà ostentant el càrrec i, tot i que hi ha cares noves, la idea és dirigir un mandat continuista amb la feina de l'actual president, Jordi Just. Just, de fet, aquest dilluns ha presidit el darrer dilluns Llotja amb la conferència de Baudin Delforge, president de la Cambra Arbitral Internacional de París, acompanyat d'Arnau Puig, secretari general del mateix ENS. L'acte ha estat un més dels que s'han organitzat en aquest històric espai de la ciutat per reivindicar el paper de la Llotja, que enguany celebra els seus 50 anys i que és la quarta més important de l'estat espanyol, una herència de l'antic mercat dels dilluns que té més de 700 anys d'història i que ha convertit Reus en un referent del món agroalimentari.